més que bons o dolents. Eren els meus i han estat els únics. Temps d'estraperlo i tramvies, farinetes per a sopar i comuna i galliner a la galeria. Temps d'una grande i libre, Metro Goldwyn Mayer, lo toma o lo deja, Goma Síl·labajes, Quintero, León i Quiroga, Panellets i Panellons, Besora, César, Kubala, Moreno i Manchón. Temps era temps, que d'hora i malament ho vam saber tot.